Hola, bona tarda. Aquí presento el meu llibre, Temps d'acord, amb l'editorial Llibres del Segle, i també està traduït en castellà amb l'editorial Libros del Mississippi, Tempos de Corazón. A més, també tinc Fragàncies, que ja té 2 anyets, és el de l'any passat, però ara us parlaré de Temps d'acord. Temps d'acord neix a partir de un temps que a vegades em costa molt de gestionar, i del cor, perquè tot allò que fem ho fem a través del cor, amb amor, no? Llavors, es tracta d'una poesia eròtica, corpòria, no tot és erotisme, però un bri d'erotisme hi és, jo diria, amb quasi bé cada poema, i intenta, doncs, arribar a la pell de l'altre. Us llegeixo un petit fragment de la presentació. Diu: Temps d'acord neix entre l'esdevenir de dues terres pròpies, que és Itàlia i Catalunya, on visc jo, entre una i l'altra, i emmotllant, forjant, deconstruint i construint la pròpia identitat. El temps delimita l'espai, la trobada, la curvatura de l'amor, la luxúria. El temps sacseja el cor. El temps ofereix més temps, un altre temps, i així successivament. El cor queda instaurat en el temps, en moments subjectes a la pròpia història, entrellaçats amb cultures, gent diversa, races, llengües i colors. Tot queda amalgamat en el cor, en el si d'un temps, en el temps entre el tu i el jo. Això és Temps d'acord. Gràcies.